Hola, perdoneu la gent d'aquí davant. Hauríem de deixar passar una mica més la capçalera que arribés més a davant, si us plau. Gràcies. Si et tapo... No. Gràcies. Deixem passar la capçalera una mica més. Moltes gràcies, que pugui avançar. Gràcies. No van sense pancarta. Ja han desmuntada. Han desmuntat. Col·lectiu 7 de novembre que organitza com cada any la Diada de Catalunya Nord. Volem agrair tota la gent que va venir avui, els més de 10.000 persones que són aquí avui a Perpinyà. Gràcies. Gràcies a tots els catalans del Nord, tota la gent que van venir d'arreu dels països catalans per donar suport a les reivindicacions d'aquí, del nord del país. Moltes gràcies. Abans de començar el Parlament, des del col·lectiu volíem tenir dos pensaments. Primerament, volíem donar el nostre suport i amistat al poble canac i volíem dir que glorificar França per haver concedit un referèndum després d'haver massacrat i colonitzat un poble, pensem que siguis pas gaire gloriós ni tampoc exemplar. Doncs un pensament per aquell poble. Pensi que heu de baixar això perquè la gent darrere veu a parès, eh? O bé, feu el que voleu. Segonament, volíem tenir també un pensament per tots els nords catalans que van morir al llarg de la gran carnisseria que va ser la Primera Guerra Mundial, defensant un estat que molts ni en coneixia la llengua. Perquè ho diguem, perquè demà se celebrarà el centenar de la fi de la Primera Guerra Mundial, i volem reivindicar la catalanitat de tots aquests pobres joves que no van tornar mai, buidant els nostres vilatges de llur alegria. Els volem recordar, i això aquí, al mig d'aquesta histèria i profusió de bandera tricolor que heu pogut veure al llarg d'aquell camí, fins i tot van treure la bandera catalana del Castillet per posar la francesa, un acte bastant significatiu. Aquesta és l'unitat que volem, la dels països catalans.
Bé, començarem. Enguany, ho sabeu, el lema de la manifestació és Fem Catalunya Nord, Fem Països Catalans. Doncs, senzillament, hi haurà quatre intervencions, en fi, cinc, però quatre intervencions per les quatre parts dels Països Catalans. Intervendrà primer el Tomeu Martí, de Mallorca, després el Feliu Ventura, del País Valencià, després... Després tindrem pel Principat dues cartes, llegida, una carta del Jordi Cuixart i una carta del Jordi Sánchez, que seran llegides aquí, pel Marcel Marí i l'Elisa Palugia. I acabarem amb el manifest del col·lectiu 7 de novembre, que vos llegirà l'Emma Soler. Abans de començar el manifest tenim la Cal, que ha de dir un mot, és això? No? No, o ara o pas? No? Un mot. Únicament parlar de que fa temps que estem aquí, fa temps que anem pujant, però realment aquest any s'han triplicat l'assistència a Perpinyà. Això què vol dir? Que realment, durant tot aquest procés que hem viscut aquest any, la gent de la Catalunya Nord ha sigut el suport total de la rereguàrdia. Gràcies, gràcies Catalunya Nord. Estem amb vosaltres. No falleu. Nosaltres no fallarem. Gràcies. Sou únics! Gràcies! Doncs no descuideu Catalunya Nord. Deixaré la paraula al Tomeu Martí, que llegirà el manifest. Des de les Illes Balears vos duc 10 missatges. El primer missatge està fet amb escó a Mallorca, però amb escòs a l'exili. Una abraçada ben forta d'en Baltònic per tots vosaltres. També vos duc un agraïment immens en nom dels catalans de totes les bandes i també en nom dels demòcrates del món. Gràcies, catalans del nord. Gràcies, catalanes del nord, per haver fet possible l'1 d'octubre. Moltíssimes gràcies! Gràcies també per persistir, per ser any rere any, el 7 de novembre, aquí, manifestant-nos, vos convidant també a persistir, a ser-hi l'any que ve i a continuar aquesta lluita. També un missatge dirigit als líders polítics. Vos demanem, en aquestes hores greus, coratge, força, valentia, unitat, sentit de país i sentit d'estat. Els illencs, els valencians, els catalans del nord, volem ser part de les estructures de la república que s'estan muntant, i no com a catalans de l'exterior, sinó com a catalans! Un missatge a l'estat francès i a l'estat espanyol. 300 anys! Més de 300 anys de repressió no han pogut amb el moviment independentista i no podrà! Guanyarem! Una abraçada immensa, una abraçada infinita a les persones que en aquest moment pateixen exili o pateixen presó. Són aquí amb nosaltres!
Una crida! Una crida! En els demòcrates d'Europa, a les opinions públiques d'Europa, què més ha de passar perquè vos mobilitzeu i perquè feu que els governs de cada un dels vostres estats deixin de donar suport a l'estat espanyol, retirin el suport a l'estat espanyol i donin suport a la Constitució d'un estat català. Què més ha de passar? Sí, senyors jutges, senyors fiscals, sí, som antifeixistes, els independentistes, els republicans catalans, som el mur que no podran passar els feixistes, no passarà! El compromís de persistir, de continuar lluitant, de no afluixar ni un minut fins que tots els presos surtin de les presons, fins que tots els exiliats tornin i fins que els països catalans siguin lliures. Visca la terra! Que ens dirà uns mots. Després de tot meu, a veure què fem. Farem un poquet de poesia, no? Bé, bona vesprada. Avui he recorregut els 600 quilòmetres que uneixen en Xàtiva amb Perpinyà amb un somriure desobedient. Content de poder estar un altre cop ací, entre vosaltres. El nord que em fa sud, l'espina dorsal de la meva valencianitat. Catalunya del nord, jo t'estimi. Junts som tan desobedients que hem desobeït fins als punts cardinals. El pintor uruguaià Torres García representava un mapa de Sud-amèrica a l'inrevés i proclamava: el nostre nord és el sud. M'encanta aquesta divisa, ens recorda com som d'especialistes en capgirar des dels quadres dels reis fins a les situacions més desfavorables. Europa no és ara el que voldríem. S'ha convertit en una presó de pobles, entre barrots forjats pel poder econòmic, la màfia política que ens confina a ser l'estat amb l'extrema dreta com a carcellers. Ens van dir que amb Europa ja no hi hauria fronteres, però el Regne d'Espanya i la República Francesa continuen parlant per nosaltres. Qui els ha renovat la concessió sobre les nostres vides? La resposta està clara, és la jerarquia de l'Església Econòmica Europea la que estem presonats. Per això podem dir que som 15 milions de presos polítics, de presos culturals, de presos lingüístics, de presos del patriarcat, de presos del capitalisme. I aquesta gàbia en la que s'ha convertit Europa no és una gàbia només per a nosaltres. També és una gàbia per a espanyols i francesos amb vides encadenades a aquesta Europa de la màfia antisocial, de les elites que ha convertit el nostre continent en un laboratori de desigualtats i la Mediterrània en el cementiri de la vergonya de milers de refugiats polítics i econòmics. De manera volguda o
prou irresponsable, han inflamat la bèstia del feixisme que amb el seu alè mentider intenta contaminar com una pesta cadascun dels territoris. Ells són els carcillers que ens emmordassen, però la història ens recorda com són de vulnerables si els perdem la por, si vivim somniant. Alegres i combatius des dels Angles fins a Font Romeu, des de Prada fins a Elna, des d'Argelers de la Marenda fins a Ceret, generosos i solidaris des de Perpinyà fins a Caudiers de Conflent. Celebrant la vida no passaran. On, com en altres territoris, s'estan produint canvis polítics que omplen d'esperança a milions de persones. Però els canvis són reversibles. Per això ens calen transformacions profundes i polítics valents capaços de dur-les a terme amb convicció i sense vacil·lacions. Els vells règims s'esfondren i s'albiren escletxes favorables a les llibertats. Escletxes que es mantindran obertes per poc de temps i que si no les aprofitem ara, les trobarem de nou tancades fins a una altra generació. Sabem que no podem esperar res de reis. La commemoració d'avui ens recorda com Felip IV va cedir la Catalunya Nord a França sense passar per corts, és a dir, menyspreant la sobirania dels parlaments. No esperem res de Felip VI, com no esperàvem res de Felip V. Una data folclòrica. Hem vingut a esborrar el Tractat dels Pirineus i l'única manera de fer-ho és amb la desobediència, desobeint el Tractat dels Pirineus, amb les relacions personals, socials i polítiques que hem de fer transfrontereramente. Com els reis, de la mateixa manera, i vosaltres ho sabeu bé, una república no és necessàriament la garantia de drets i llibertats. Tampoc un estat propi ha fet més independents als andorrans. No conformar-nos, desobeir i caminar sempre passos per endavant. Com deia Xirinacs, lluitarem contra el fort mentre siguem febles i contra nosaltres mateixos quan siguem forts. I de referent en referent, com sempre, desobeint també els punts cardinals, en paraules de Salvador Allende, els pobles d'Amèrica Llatina no tenen cap altra possibilitat que lluitar. Cadascú d'acord amb la seva realitat, però lluitar. Lluitar per a què? Per a conquerir la seva independència econòmica i ser pobles autènticament lliures, políticament també. Així, de la mateixa manera, els territoris que conformem els països catalans no tenim cap altra opció que lluitar. Crear o prendre els espais necessaris per assolir la nostra capacitat de decidir sobre cadascuna de les coses que afecten a les nostres vides. La nostra possibilitat de caminar junts no vindrà mai per la força, sinó de la nostra decisió col·lectiva expressada lliurement. S'ho hauran de posar al cap Macron i Sánchez i els lacais del feixisme transfronterer com Manuel Valls. No podran tornar a vindre amb la força ni amb la mentida, perquè així, aquí, de cap manera, no passaran. No passaran! No passaran!
en nom d'Òmnium Cultural i de l'Assemblea Nacional Catalana, aquest any hem vingut més nombrosos que mai aquí dalt perquè us hem de donar les gràcies per fer possible l'1 d'octubre amb l'operació de les urnes, per ajudar el primer exili i per tota la solidaritat que heu mostrat amb els represaliats polítics al llarg de tot aquest any. I ara llegim les cartes d'en Jordi Cuixart i d'en Jordi Sánchez. Des del Puig de les Basses, des del Mas de l'Enric i des de Lledoners, tot l'agraïment profund de tots els presos i les preses polítiques expressades en aquestes dues cartes. En Jordi Cuixart, president d'Òmnium Cultural, que no es perdia mai aquesta manifestació, avui no hi pot ser, però vol ser present amb tots vosaltres a través d'aquestes paraules. Estimadíssims amics i amigues, una abraçada immensa. Lamento molt no poder-vos acompanyar aquest any, però compteu-me entre tots els que aquesta tarda ompliu Perpinyà. Som més poble que mai i cap repressió ens podrà robar les nostres ganes de ser. El futur que construïm només s'entén des dels presents que compartim, de nord a sud i d'est a oest, d'un llegat que ens convida a llegir Cairol i que ens fa ballar amb Combo Pacheco, units en la diversitat, que ens ensenya a créixer amb la bressola i arrels i a comprometre'ns amb l'estiu de Prada, que respon amb tota la solidaritat al dolor de l'exili, també ara fa un any, davant les forces d'un estat completament embogit. La causa per la llibertat ens ha agermanat encara més. Amb la nostra immensa generositat, amb la vostra immensa generositat, vam fer de l'1 d'octubre l'exercici de sobirania col·lectiva més preciós que ha viscut Europa els últims anys. I ara ja no tenim cap por. Defensar la justícia i els drets fonamentals, el judici que vindrà, és fer-ho als països catalans, però també a tots els racons del món. Qualsevol injustícia a qualsevol lloc ens obliga a actuar. I avui ho tornem a dir ben alt. No passaran, no passaran, no passaran. Dies que estem tancats a la presó, però els anys que puguin venir no ens faran renunciar mai a compartir una república justa i digna per a tothom, amb la cultura i l'humanisme el millor antídot contra la intolerància i amb la llengua com a element de cohesió social. A l'Alguer, al País Valencià, a la Catalunya Nord, a les Illes, a la Franja, a cada indret del país, fem del català punt de trobada amb totes les persones que arriben buscant un present més digne. Estimadíssims amics i amigues, desitjo de tot cor que passeu una bona diada. Sentim-vos més a prop que mai. Avui, des de Lledoners estant, cridem: fem Catalunya Nord, fem Països Catalans. Jordi Cuixart, president d'Òmnium Cultural, presó de Lledoners, 7 de novembre de 2018. Celebrant la Diada de la Catalunya Nord i poder-vos agrair tota la implicació que vàreu tenir en l'organització del referèndum de l'1 d'octubre. Gràcies a vosaltres vam poder culminar el referèndum. Som germans i aconseguirem que la nostra nació sigui lliure. Recordo perfectament la
diada de fa 2 anys, quan també vam fer el secretariat aquí i ens vam manifestar conjuntament. Som un sol poble, la nostra força és precisament això, sentir-nos a prop, sentir el nostre batec, malgrat la distància. I per distància, la meva. Fa un any que visc en una distància imposada, la de la maleïda presó que uns jutges ens imposen a uns quants amb la pretensió de silenciar tot un país. No cal que us digui que la presó no em fa feliç. No la recomano a ningú, ni tan sols la desitjo a aquells que me la imposen. La dignitat també passa per no ser venjatiu amb els nostres botxins. Però si algú pretén comprar el meu silenci o espera la meva renúncia a manifestar-me o a defensar activament i pacífic el dret a l'autodeterminació del meu país, digueu-li que s'equivoca. Les nostres llibertats personals són necessàries per guanyar la normalitat, però no són suficients. No és la llibertat particular la que ens mou, sinó la llibertat col·lectiva, la de tot un país. És per aquesta llibertat que no vàrem claudicar l'1 d'octubre davant la violència policial. La plena normalitat només pot venir de la mà de la llibertat republicana. Aquesta és la llibertat que va irrenunciablement de bracet de la fraternitat i la igualtat, de la justícia i la democràcia. El nostre empresonament és injust, com ho serà el judici. Vull sortir ja de la presó, però no a qualsevol preu. Cap dels que estem a la presó, a l'exili, no fallarem. Sé que vosaltres tampoc. No hi ha delicte. Per això només acceptaré com a justa l'absolució. Tot el que no sigui l'absolució serà una condemna injusta. Conjurem-nos per convertir el judici en una finestra oberta on totes les seves vergonyes judicials, les seves febleses democràtiques i violacions de drets fonamentals quedin al descobert. Els propers mesos no seran fàcils. Us convido des del civisme i la no violència a convertir la vostra indignació en un clam de protesta i esperança. No esteu sols, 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 no esteu sols. L'esperança que tenim en què guanyarem la república i la llegarem a les generacions futures. Us animo a preservar la vostra dignitat i fer-la créixer. No deixem, però, que la seva ràbia ens contamini. Nosaltres no volem ser com ells, no podem ser com ells. Conjurem-nos a no actuar mai com ells actuen. I per acabar, una petició. No deixeu mai de somriure, perquè cal que no oblideu que amb el somriure la revolta. Passi el que passi, junts i dignes fins la llibertat, gràcies per ser-hi i no oblidar-nos. Llum als ulls i força al braç, Lledoners, 10 de novembre del 2018. Deixaré la paraula a l'Emma Soler, com a membre del col·lectiu, per llegir el manifest de Catalunya Nord. La república no és llibertat. Aquí al Nord podem ensenyar i demostrar a la resta dels països catalans que, malurosament, fer part d'una república vol pas forçosament significar ser lliures.
lliures d'aprendre i viure en tota normalitat en la llengua d'aquest país, lliure de poder decidir des d'aquí del futur d'aquest tros de país, lliure de dir i proclamar el que és bo per aquest bocí de terra catalana. La cinquena república francesa, sortida de la Segona Guerra Mundial, va ser la que va enfonsar la clau de l'afrancesament d'aquest país, iniciat l'any 1659, quan se va partir la nació catalana entre dos mals estats que coneixem massa bé. Suficient. Calia rematar la casa de la gent, destruint la seva transmissió al si mateix de les famílies. Doncs malgrat aquests esforços, nosaltres som encara aquí, disminuïts és evident, però ferms dins de les nostres posicions, dins de les nostres conviccions. No volem ser un fet residual del departament de Pirines Oriental, aquest 5% de catalanets que brama un cop l'any. Volem ser les veus del canvi, i això des d'aquí. Volem, per Catalunya Nord, unes institucions pròpies que puguin decidir el futur d'aquest territori en tota claredat, amb elegits dignes. D'un grapat de quatre persones des de fa dècades. Prou d'aqueixos elegits que posen el llacet groc quan arriba el molt honorable president de la Generalitat. Senyor Pujol, senyor Batlle de Perpinyà, sem pas idiots! Volem elegits amb idees noves, amb ganes de fer avançar el país i sobretot amb conviccions. Si agraïm el petit centenar de batlles nord-catalans que donen suport als presos i exiliats polítics, volem dir des d'aquí la nostra immensa vergonya de cara al centenar d'altres elegits que prefereixen callar, quan només podrien reafirmar un dels pilars majors de la nostra societat, el respecte de la democràcia i del poder sorgit a les urnes. Vull pas imaginar què hauria fet en els temps més foscos. Volem per Catalunya Nord un desenvolupament i una economia justa i durable. Prou de macroturisme, prou lotissaments i urbanitzacions arreu del país sense cap lògica territorial. Prou pobles dormitoris on ni es coneix el seu propi veí. Prou supermercats a cada sortida de poble que maten i rematen el comerç local. I de la mateixa manera el teixit social. Això ho volem i ho volem tot. Ben segur, les coses sabran pas del dia per l'endemà, però a poc, cada un de nosaltres posant el nostre granet de sorra, cada dia ho aconseguirem. I així, pam a pam, construirem plegats un territori amb un futur digne, on la gent serà els actors del llur propi futur. Un territori just per a totes i tots.
Si la república que reclamem pels països catalans no és progressista, si aquesta república no és inclusiva, generosa, solidària, no serveix de res. Volem la república de totes i tots. Volem la república federal dels països catalans. Dit això, esperem que la república que prova de s'afundar al sud de l'Albera seguirà aquests principis que no semblen essencials i que així serà un model per tota la resta dels països catalans, del qual serem orgullosos de participar. Visca Catalunya Nord i visca la unitat dels països catalans! Sinó que